carrer més boniquets continua sent el carrer de la Fira, perquè a pesar d'edificis moderns, contemporanis, són edificis que han respectat la fisonomia del carrer. L'últim del que s'ha construït, que és l'advocat, si vos fixeu, és un diàleg, un diàleg amb les finestres de Santa Maria. D'això, encara que no significa que passi a grans, però a més demostra un gust, perquè encara que sigui més modern, fem coses que siguin en l'entorn. Fins i tot el de Tele, que és el més modern, també tampoc està malament del tot, perquè a vegades reflectís, si veniu del carrer, reflectís la porta de Santa Maria i que ha també un joc d'espís que també és bonic. Així tot no significa que no hem de conservar els edificis, hem de conservar-los i intentar conservar-los sempre. De Santa Maria explicaré pràcticament res, perquè són coses que ja sabem, tots, hem 1000 vegades. És l'antiga mesquita, era més xicoteta. La Sèquia Major passava per davant i servia per a fer les ablucions dels musulmans quan anaven a la mesquita. La plaça Santa Maria realment és un pati d'ablucions que es veurà molt més clarament en l'església de Sant Joan. Actualment l'església, després que hi hagués diferents, la mesquita va ser l'església, després el primer, després una església gòtica, després un altre gòtic renaixentista, ells va poner el CBDS de 1172 i va construir la nova, és la més gran de totes. Va tardar 114 anys perquè va tardar en construir l'església. Per tant, encara que ens semblen hi ha diferències entre la part de davant i la part de darrere. No és la mateixa decoració la que podem trobar en la portada de Santa Maria o en la nau que la decoració de la capella de la Comunió, que ja no arriba a ser neoclàssic, però ja comença a ser neoclàssic, no fa barroc. L'església de Santa Maria és important perquè, encara que ara és basílica, realment és una parròquia de poble. És una parròquia. I no una parròquia, hi ha 3 parròquies aquí. Santa Maria, Sant Salvador i Sant Joan. Les esglésies grans, però una església com Santa Maria, a un poble com a ells, és una molt gran. Una parròquia tinga girola, que és aquest passadís darrere de l'altar, és molt important. Perquè significa que hi ha s'imita l'estructura de les col·legials, que és un nivell superior després. I és molt important perquè, a banda de ser un edifici del millor barroc valencià, això es deu, entre altres coses, a aquesta portada i a la portada de Sant Atàngel, que és el mateix autor, de Nicolau de Busso, que era un autor, era un escultor nascut a Estrasburg, i que va acabar així, i que és un dels introductors, entre altres coses, per exemple, de la columna salomònica a la diòcesi d'Oriola, que és aquesta columna helicoidal, i l'introductor és ell aquí. Es coneixia abans, però no s'havia fet molts edificis. No sé, trenca l'estructura que es queda doblegada cap amunt, perquè realment es dona la sensació que està pujant i que està trencant amb tot. Això és barroc. Jo espero que algun dia es vegi també està per restaurar encara. Està restaurada la portada, aquesta portada, la de Sant Atàngel, està restaurada la del Sol i la Lluna, la del Sol. Falta restaurar altres portades i falta una restauració més. A veurem si algun dia tenim sort de tindre diners per restaurar Santa Maria. L'última restauració va ser al començament del segle XX, que la va fer Marcelià Coquillat. El creu Santa Maria, en creuer, n'hi ha 2 lleteres, un a cada banda. Un Antonio Serrano Peral, que va ser qui va restaurar l'església després de la Guerra Civil, que es va cremar, i Marcelià Coquillat, que també va fer una restauració al començament del segle XX. Va desmuntar la nau i la cúpula i va tornar a muntar, perquè estava caent. En esta illa, que era la Pobla de Sant Jordi. Sant Jordi és sí, la Pobla de Sant Jordi, que segurament en castellà, va ser quan era protectorat, el protectorat de Castell, del regne de Múrcia, segurament hi havia una guarnició de cristiana, i estava així, en la Pobla de Sant Jordi. Aquesta pobla després és la que va crear més o menys El Salvador, i que va coexistir amb els canvis en Jaume I. Per baix no hi havia el carrer Paramount, que no existia. Que no existia, d'acord?
Aquesta era la porta natural si venies de la vila. I per què ets de la Universitat de Sant Joan? Hi havia una universitat? No. Mai hi havia una universitat, aquí no se va estudiar. Universitat era una cosa estranya, era una població que no arribava a ser municipi, però que era independent, autònoma dins d'un municipi. Si m'expliqui. Quan en el 1609 expulsen els moriscos, és a dir, els musulmans que havien convertit en cristians, els expulsen en 1609, per decret reial, tot aquest barri es queda buit completament. El senyor d'Elx, que era tonto, va dir, bueno, és la molt precària, el senyor d'Elx tenia un problema, que el va fer el senyor de la ciutat, però no era propietari de res. Perquè no tenia propietats. Les propietats estaven en la petita noblesa local, que de l'edat mitjana que havia distribuït les propietats. Els colons de Jaume I havien distribuït les propietats entre ells. Quan va arribar el senyor d'Elx, ja no hi havia res a repartir. Com es va quedar buit, què va fer? Això és meu. Es va convertir en una part que era del senyor d'Elx. Va colonitzar-lo de nou amb gent cristiana. I va establir que fa una universitat, que tenia un ajuntament, però que no arriba a ser ajuntament del tot. Era independent dins d'Elx. Era d'Elx, però independent. Diguem-ne que era com l'autonomia dins d'Elx. Tenia unes competències designades i les competències dins del Consell Municipal. Però en tenia moltes. Tenia una universitat, que era ajuntament. Vella Montserrat desperta el barri com s'escombra com cantant les primeres persianes s'obren feixugues badallant.